Avui són dijous, dia 8 de març, dia de la dona. Celebrem el dia de la dona treballadora. A la classe de segon continuem amb la construcció del nombre de dues xifres. Avui construïm a partir de catàlegs. Avui, sense tenir en compte decimals, estan construint el preu d'aquests auriculars i el preu d'aquest ratolí. Només tenim en compte els euros. Primer ho han fet de manera manipulativa en reglets i després fan la fase gràfica, en què dibuixen la descomposició. Ho fan de dues maneres. Primer construeixen el que és la descomposició bàsica, que nosaltres anomenem els vestides, les vestides diumenges, i després s'inventen una altra descomposició, que és la que duen a la pràctica, que és en el paper, la que van dibuixant. Si ens fixem, a part de fase gràfica, també apareix la fase simbòlica. En aquest cas, jo no estic d'acord amb el resultat que has posat. Comproveu, per favor. Te falta poder total. Tant en el primer preu com en el segon. Tant en els auriculars com en la rata. Total, te falta. Ana Maria, com va? Bé, el primer està bé, no? Sí? Vinga, fet segon ara. Te falta posar total. No has posat el total? Quin total fan?